Seguim el fax i ara és moment de rebre la Pilar Rahola. Com anem? Com estàs? Molt bé. Bé. Has anat avui a la manifestació, Pilar? Sí, sí, sí. La del carrer Marina? Sí. I encara he tingut temps de passar per Via Laietana abans de venir cap aquí. I què? De manera que... Home, a veure, deixa'm començar per dir-te que m'han agradat molt els joves que avui han vingut. Sí. Els he trobat amb una lucidesa extraordinària, amb un plantejament que jo crec que ens estan fent canviar els que són més grans en molts sentits. Jo crec que estem davant d'una generació jove que ha viscut sempre en democràcia i que pensaven que això de les llibertats era una altra cosa, que en l'1 d'octubre, que molts d'ells tenien 15, 16, 17, 18 anys, de sobte van veure que aquesta democràcia, aquest estat de dret, pagava les seves mares, les seves àvies, els seus germans, que per aquí no s'anava. Després han vist durant 2 anys com fer bé les coses adequadament, com creiem que s'han de fer, no ha impedit 100 anys de presó com els líders polítics, gent pacífica, gent democràtica, i que, per tant, estan en un canvi de xip que també ens ha de fer pensar tots nosaltres. Jo, en aquest sentit, de veritat, jo estic en un procés d'autoreflexió i d'escoltar-los molts, perquè avui, per exemple, m'han agradat molt, m'han semblat de molta solidesa. És evident que jo tinc una altra mirada, però vull escoltar també aquesta mirada. I respecte al que ha passat avui, home, avui a Marina hi ha hagut molt una sensació de festa, en el sentit de festa, a veure, tots sabem per què estem allà, estem per un tema de repressió, estem per un tema d'injustícia i de lluita pels drets civils i polítics i per la llibertat. Però sí que és veritat que estàvem tots molt més relaxats. Clar, després ja a Via Laietana la cosa s'ha complicat molt. I hem tornat a tenir, si em permets que ho digui, i em sap greu dir-ho, perquè jo continuo pensant i creient en la policia democràtica, però hem tornat a tenir actuacions policials que són indefensables, indefendibles, i que necessitaran moltes explicacions. Mira, l'altre dia sentia, no me'n recordo qui, que deia la policia en democràcia no té el monopoli de la violència, té el monopoli de la força, que no és el mateix. I avui veiem, hem vist novament accions que són violentes, que són absolutament innecessàries, que no estan en els protocols. Ens hem passat la vida parlant de com la policia ha de tenir uns protocols policials, de que havia de ser una policia democràtica, que no sé què, i ens trobem en unes situacions que són molt alarmants i que, a més, són injustificades. Escolta, hem pogut veure, no sé si s'ha vist aquí, jo ho he vist, un furgó de la policia pujant damunt d'una vorera i atropellant gent, o anant darrere de la gent que estava a la vorera. Hem vist, heu ensenyat les imatges d'aquella dona, d'aquell senyor, escolta, que tenim... És que hem perdut 4 ulls. Bueno, i hem tingut aquí el Jordi, també. El Jordi, i em diràs quin blau portava, i em diràs aquest senyor borroca i CDR violento i peligroso i energúmeno que ens diu el president de l'Aragó, no? Escolta'm, gent civilitzada, que han estat estomacada i portem en tots aquests dies molts ferits, massa ferits, l'immensa majoria dels quals sense cap explicació. Per tant, sí que a mi em sembla que novament estem endavant d'un dia que l'hem començat amb molta il·lusió i amb molta força, amb una gran manifestació que, per cert, senyor Batlle... 350.000 persones, no? No! Segons la Guàrdia Urbana. És mentida! Ja n'hi ha prou, senyor Batlle, ja n'hi ha prou de manipular. Deixa'm dir-ho així. Hi ha prou Ajuntament de Barcelona de manipular les xifres. Saps què estan fent avui? Han rebaixat uns quants centenars de milers la manifestació d'avui perquè demà la inflaran una mica i semblarem iguals. O sigui, hi haurà una gran manifestació de la Sagrada Família, tota Marina, que en el 2014 calien 750.000 persones per omplir, l'hem tornat a omplir i diuen 350. Però quin interès té la Guàrdia Urbana a inflar-ho? Bueno, el senyor Batlle potser una mica més, no? Que no li agrada gens això de la independència, és que jo no puc parlar més clar, és que no me'ls crec. Però a més també ho ha dit el senyor, avui ho ha dit tant en Mauri com la Pelosí. Han dit, què és això? Jo estic convençuda que han dit, avui baixem i demà inflem, i bueno, més o menys iguals. Bueno, allà necessiten autocars i aves i aquestes coses, eh? En fi, i jo crec que ja n'hi ha prou. No es creu ningú amb les imatges que hi ha via aèria, ningú que hi ha 350.000 persones. Però què és això? Però si estàvem així que no podíem moure'ns. Si estava, jo tenia al darrere el Joan Iñárritu i el tenia... Home, és molt guapo i mira, no m'importava, però diguem-ne... Pilar, per favor. Estàvem tots embratadíssims. El meu marit, que és enorme, el pobre, no sé ni com calia. Estaves ben envoltada, no? Estava envoltadíssima de bona gent. Però vull dir-te que és evident que estem parlant també en aquest sentit d'una manipulació. Mira, en tot conflicte,
ho diria en termes més bèl·lics, en tota guerra, però aquí no parlem de guerra, parlem de conflicte. En tot conflicte, el primer derrotat és la veritat. I la mentida és una arma en el conflicte. I aquí hi ha, des de fa molt de temps, una construcció d'un relat que la van repetint. Et poso un exemple. Van decidir que havien de crear un lloc comú, una idea repetida, que és que el president Torra defensava la violència. Els que el coneixem de fa anys no l'hem sentit mai defensar la violència. Mai vol dir mai. S'ha passat, si podem... Hi ha hagut gent que s'ha entretingut a Twitter d'ajuntar totes les vegades que dic que estaven contra la violència. És igual. Surt cada dia el Sánchez, l'altre, i Catalunya hi ha un problema perquè el president... Escolta, ja n'hi ha prou. I com aquesta mentida, 50 mentides més. La jugada bruta que han intentat amb Esquerra Republicana, que el vicepresident Aragonès va tallar de sec, que és de... No, els bons són els d'Esquerra. Amb els d'Esquerra parlem, eh? Perquè el dolent és l'altre, perquè així aïllen, així fragmenten. I Aragonès ho va tallar a Madrid dient, escolti, si volen parlar amb algú, parlin amb el president. Cosa que la senyora Colau no ha fet, eh? Que estàs pas al telèfon, eh? No, perquè així agafem una mica de vots. Home, doncs aleshores, si tu em preguntes com estic, estava bé a la tarda, la gent ha estat encantadora, amable, hi havia ràbia quan pensem en la nostra gent detinguda. M'han donat fins i tot, una gent de Tortosa m'ha dit, recorda els detinguts que tenim a Tortosa. I jo dic, bueno, recordarem tots els detinguts. Està molt bé avui l'Elisenda Pelosí quan anem dient els noms de tots els joves i de tota la gent que en aquesta situació. Estem vivint també una situació surrealista amb les detencions. Recordem que fins i tot els advocats Salellas han explicat que han arribat a tenir, estar assessorant en els seus detinguts amb membres de la Policia Nacional tapada. Que diu que això no ho havia viscut mai ni a l'Audiència Nacional. Estan passant coses que són de preestat d'excepció. De preestat d'excepció. I estic molt d'acord amb el Manuel Valls quan diu, escolta'm, o aquí es votarà... Amb el Manuel Valls o amb el Manuel Castells? He dit Valls? Has dit Valls? Oh, Déu meu! No, per favor! T'ha fallat el subconscient? Per favor, però és horrorós. Ara això t'ho buscaran i t'ho aniran prosant, eh? A mi m'ho busquen tot i tot m'ho tiren pel cap, però no, el Castells, caram. No, en Valls diu que vol ser president. Com que el van fer fora de França, ara busca una presidència. Doncs doneu-li la presidència de l'Escala, que potser li funciona, no sé. Què deies al Manuel Castells, que t'ha agradat? El Manuel Castells m'ha agradat molt quan ha dit una cosa, que jo hi participo. A veure, si Catalunya, la gent que està manifestant-se, la gent que està enfadada, la gent que ha decidit que n'hi ha prou, joves, grans, mitjans, és igual. Gent, com ha dit molt bé a Manel Castells, com ha dit en Manel Castells, gent, molta de la qual potser no és independentista, però sí que és democràtica i està lluitant pels drets. Si tota aquesta gent resisteix, anem cap a una situació en la qual o faran una bestiesa a l'estat espanyol i la bestiesa els destrueix amb ells. Perquè, escolta'm, al capdavall, de moment el que han aconseguit pagant-nos, prohibint-nos votar, empresonant-nos i tot el que estan fent, el que han aconseguit és una inestabilitat enorme a Espanya, una corona que està tocadíssima i que balla una mica, una extrema dreta que està cap amunt i un partit socialista que no l'havia vist mai amb menys iniciatives. I em permets una mica de parlar del viatge Corre Caminos, pic-pic, un tal Pedro Sánchez va venir... A l'Hospital de Sant Pau, allò de l'Hospital de Sant Pau. Va venir, se'n va anar a Sant Pau, va fugir per la porta d'emergències, la va taponar, gràcies, Pedro Sánchez, i després ha insultat els metges de l'Hospital de Sant Pau. Jo crec que el viatge aquest fugaç, aquesta tocata i fuga, però diguem-ne que una tocata i fuga desafinada, que ha fet en Pedro Sánchez és un exemple més del deteriorament de la política espanyola i sobretot de la feblesa de la política espanyola. Aquest senyor és president d'un país, d'un estat, un estat poderós. Somos la tormenta, la tiniebla, no sé què són. Són un estat important, eh? I aquest senyor no té... Ja no és que no parli amb el president de la Generalitat, que és amb qui ha de parlar, no buscant, diguem-ne, amb com divideix per altres bandes, sinó que aquest senyor no s'atreveix ni tan sols a venir amb una situació de normalitat a Catalunya dient què està passant. Van a Sant Pau, van a veure els policies ferits, que està molt bé que ho hagi fet, però no van a veure els joves ferits que hi ha, que tenim una noia que està molt greu, molt greu. El president d'Espanya va estar en aquell hospital, es va negar a veure els altres ferits,
com si fossin, diguem, aquests ja els està bé, no? Que estiguin, que hagin perdut un ull o que hagin perdut un testicle o etcètera. Sembla que això no importa, això no existeix. Però, a més, després ha insultat els metges. Ara hi ha un altre relat mentida d'aquests que creen a Espanya que els van repetint, o l'estat espanyol els van repetint. El relat mentida és que el paperot que van fer els metges i infermers al senyor Pedro Sánchez és per ordres del govern català. Ostres, però algú fa el cas del govern català, pobres. Mira, o sigui, que la comunitat sanitària, que jo en conec uns quants de metges, que són heavies, la comunitat sanitària, que és crítica amb el govern aquest i els altres, perquè sempre ha estat molt reivindicativa, que diria que alguna carrera tenen, que algunes idees deuen pensar. Ells solets no poden prendre la decisió de que potser, senyor Sánchez, no és oportú que vostè faci aquest acte de propaganda tan lleig quan tenim gent ferida aquí dalt, ferida a les manifestacions, molta de la qual atinyonada per la policia, I ara està molt enfadat, el noi se'ns ha enfadat, una pataleta, perquè la direcció de l'Hospital de Sant Pau, amb tota la dignitat, no el va voler rebre. I jo, quan vaig posar-ho a Twitter, vaig tenir dues respostes que em van semblar interessants, de dos metges. Un dels quals, recordo perfectament, deia: senyor Sánchez, soc metge, i per tant el meu compromís és amb la vida. Si a vostè tingués algun problema, com a metge lluitaria fins al final per salvar-li la vida. Com a ciutadà em sembla indigne. I aquest és el concepte. És a dir, hi havia metges enfadats, perquè davant d'una situació de repressió com la que vivim, aquell se n'anava a fer el paperot. Llavors se'n va anar corrents, vam tenir aquell xou dels cotxes del senyor Sánchez tapant urgències, aquell de la tormenta amb el subfusil, allò traient el cap, sort que no va treure el subfusil aquell. Tot plegat és molt patètic. I després treuen la mòmia aquella d'en Franco i li foten honors d'estat, és una cosa que... Jo estic escandalitzada, mira... Ja veig. No, i t'acabo, potser ja deu ser temps, no? Ja, no, no, ja som fora. Doncs és la darrera frase que dic. Mira, l'estat espanyol té uns quants problemes, un dels quals potser és molt de fons. Un dictador que havia matat centenars de milers de persones va posar un rei, un borbó. Després va haver un altre borbó, aquest se'n va anar amb senyores i després amb elefants i els va matar i no sé què. Molt bé, i va tenir uns problemes de corrupció que em sembla que ningú se'n recorda. Molt bé. Després un altre borbó va fer un dels discursos més vergonyants i menys creatius del poble de Catalunya, contra el poble de Catalunya, que va ser el del 3 d'octubre. Després hi ha uns borbonets que es veu que voten a Vox. I ara un borbó ha portat el fèretre de l'assassí, del dictador, aquí dalt. Tenen un problema, Si tu t'imagines el cap de la República Francesa o un dirigent alemany que un seu cosí porti el fèretre de Hitler, i te'ls imagines fent els honors aquests? Pilar, que era una frase, m'has dit, Eren unes quantes. No, no. Gràcies, Pilar Rahola. Gràcies.